Mira les gambes i les cigales que té així, i galeres també. Això és de Gandia tot. Gamba, cigala és d'ací. Tot això és d'ací. I el rap, esta volta, també és d'ací. Fideuà en Blasco Bahamas, que va ser el restaurant de Gandia que va guanyar el premi a la millor fideuà de Gandia, d'entre els restauradors i hostelers de la nostra ciutat. I ja veieu quin producte té i quina traça i la qualitat amb la que de manera artesana treballen així la fideuà. El caldo és lo principal. Ajito, la ceba. Señora, son 2 cucharadas y la tomaqueta para que no se nos creme el aire. Procés de rap. Lo que és el fideu, un peliu apenas sofregit, i és més o menys que el fideu es quede cobert i li tiraríem el que és el safrà i ara poquet a poquet anirà agarrant-se el seu color ella, a veure com està, estarà dolcet. Jo crec que de sal està perfecta. Home, i un bon caldo, maravilla. Ara sí que ja... Boníssim, Maravilla de caldo. boníssim. Blup a fer-se. Vale. I doblem el braceig. Mira que artístic. Encara queda artístic i tot. Sí, perquè això no ens faria mal. Tirar el caldet. Això és el millor. Això són les coses de l'ofici que sabeu vosaltres. Maravilla. Pedone que la fa molt, molt bona. A mi m'agrada fineta, m'agrada xina.